Benvinguts al curs de preanalítica. Amb aquest curs analitzarem el concepte de preanalítica, que inclou la preparació del pacient, la importància del treball de la persona d'infermeria, identificació de les mostres, organització del material, el tipus d'incidències, la bioseguretat i el transport de les mostres. Què és la preanalítica? La preanalítica és tot el procés que intervé en l'obtenció d'una mostra fins a l'arribada d'aquesta al laboratori. Un cop la mostra ja ha arribat al laboratori, parlem d'analítica. Aquests processos són recepció de la sol·licitud, preparació del pacient, presa de la mostra, conservació i transport. És important tenir en compte que hi ha factors que afecten els resultats de l'analítica. Primer de tot, depèn de la patologia del malalt. Però hi ha altres factors que, indiferentment de la patologia, inclús amb una persona sana, afecten la concentració d'analíts. Aquests factors n'hi ha que no es poden canviar, que són permanents, com l'origen ètnic i el sexe, i a llarg plaç, com pot ser l'edat, l'embaràs o les variacions estacionals. I factors que es poden canviar a curt plaç, l'estrès físic puntual, la posició del cos, la nutrició, i a llarg plaç, hàbits d'alcohol, drogues i tabac. Hi ha altres factors que poden tenir interferència en el resultat de l'analítica. Aquí veiem 4 tubs de sèrum que el tub número A, el tub A, és una mostra de sèrum normal, de color grogós. El tub B és una mostra de sèrum hemolitzada, que pot ser donat per un error en l'extracció o per una malaltia, com una anèmia hemolítica. I el tub C, una mostra de sèrum ictèrica, donat per una malaltia com una hepatitis aguda. I el D, una mostra de sèrum lipèmica, que pot ser donat per un pacient amb una dieta molt rica en grassa o per una malaltia, com pot ser una dislipèmia. Quina és la responsabilitat de la persona que es treu la sang? Normalment depèn d'infermeria la responsabilitat de l'extracció de les mostres. Per això s'ha de tenir en compte la importància d'una bona organització. Primer de tot, una documentació correcta. Si la identitat del pacient no està clara, no es realitzarà l'extracció. Informació, instruccions, preparació del pacient, preparació del material i extracció de la mostra. Processament de la mostra si s'escau i emmagatzemament fins a la recollida. El protocol normal per realitzar una extracció correcta és un dejuni de 7 i 9 hores, excepte analítica urgent. Evitar el bombeig, obrir i tancar el puny implica un increment considerable de potassi. Aplicar el torniquet com a màxim 1 minut. Punxar la vena, fluixar el torniquet i seguir en l'extracció sanguínia. Aquí podem veure la teoria del causa-efecto. Bombejar el puny altera el potassi i el magnesi. Una constricció llarga altera el potassi i la gamma GT. Una extracció lenta produeix una mostra coagulada. Una agulla de petit calibre pot produir una hemòlisi i dilució en solucions d'infusió pot produir una mostra contaminada. Aquí podem veure també com la constricció superior a 1 minut fa un augment de calci, colesterol i ferro i una disminució de glucosa, potassi i leucos. I si és superior a 3 minuts, es produeix una alteració a tota la coagulació i fins i tot el factor 8 es pot elevar per sobre del 18%. Abans de fer l'extracció és molt important tenir tot el material necessari preparat. Però per igual d'important és saber l'ordre de tubs. Primer de tot serien els hemocultius. Si l'extracció de sang es fa en palometa, faríem primer l'aerobi i després l'anaerobi. Si l'extracció es fa en xeringa, primer faríem l'anaerobi i després l'aerobi. Seguidament, el tub en gelosa, sèrum, un tub sense additius. Citrat, coagulació, ETA, hemograma, perinaliti bioquímica i gasometria venosa. Recordeu,
És molt important que, a part dels colors, anomeneu els tubs d'extracció per a l'anticoagulant específic de cada tub, ja que hi ha dos tipus d'identificació de colors diferents. Com podem veure, la perinaliti és de color verd o de color carbassa. El citrat pot ser blau o de color verd i l'hepta pot ser lila o de color vermellós. En aquest cas, el citrat i la perina tenen el mateix color. Per tant, recordem: perinaliti, bioquímica; citrat, coagulació; i hepta, hemograma. Tractament de la mostra. És molt important, després de l'extracció, realitzar una bona homogeneïtzació de la sang amb l'anticoagulant que porta el tub, per prevenció de la formació de coanys. Així doncs, farem una rotació sencera del tub 3 vegades. Recordeu que la sang està viva. Per tant, un cop hem fet l'extracció, fa el procés de coagulació. Si aquesta sang no queda ben homogeneïtzada amb l'anticoagulant, es poden produir coanys. Identificació de la mostra. Els tubs de mostres sense una identificació clara no s'analitzaran al laboratori. El còdic de barres i les etiquetes de la petició asseguren una identificació fiable. L'etiqueta cal col·locar-la damunt de l'etiqueta del tub, per tal de poder veure la qualitat de la mostra i el nivell d'emplenat per l'altre cantó del tub. I no col·locar mai la identificació de la mostra en el tap, l'embalatge o nevera. Aquí podem veure dos tipus d'identificació, la correcta i la incorrecta. A mà esquerra podeu veure tubs ben identificats i a mà dreta diferents maneres d'identificació incorrectes. Les incidències. Les incidències més freqüents són l'hemòlisis, els coanys i l'emplenat insuficient. L'hemòlisis sobre un 40%, els coanys un 7% i l'emplenat insuficient un 16%. Què és l'hemòlisis? L'hemòlisis és la destrucció dels eritròcits com a conseqüència del trencament de la membrana cel·lular. Degut a aquest trencament, hi ha una alliberació dels components de les cèl·lules de la sang al plasma sanguini. S'allibera potassi, got, GPT, LDA i magnesi. Per tant, degut a aquest alliberament, a part del color vermellós de la sang que li donem al plasma, medim el potassi, per exemple, de la cèl·lula i el potassi que corre lliurement pel plasma. No és suficient en detectar l'hemòlisis. L'efecte de cada anàlit depèn del grau d'hemòlisis, per tant és indispensable quantificar-la. Per això a vegades trobareu que hi ha resultats d'analítica que només hi ha un paràmetre que es posa mostra hemolitzada, com podria ser un potassi, i en canvi hi haurà resultats d'analítica que us arribarà tota l'analítica com mostra hemolitzada. Això és degut al grau d'hemòlisis que tenia aquella mostra. Per què es causa l'hemòlisis? Durant l'extracció pot ser produïda per un excés de pressió de la constricció venosa i prolongada, les forces de cisallament, una agulla de petit calibre, la venopunció traumàtica, el burxar, una extracció dificultosa, la tècnica d'extracció, contaminació d'anticoagulants o un catèter intravenós. Després de l'extracció de la sang, pot ser produït per una agitació excessiva, factors de transport, temperatura i temps, material caducat o una excessiva refrigeració, calefacció o congelació. Una altra incidència són els coanys. Aquí podem veure uns exemples de coanys. Torno a repetir, recordeu, la sang està viva. Automàticament, un cop comença l'extracció, la sang comença el seu procés de coagulació. Si no fem una bona homogenització amb l'anticoagulant que porta el tub, es poden produir aquests coanys. Què passa quan es produeix un coany? Que el fibrinogen atrapa les cèl·lules. Llavors, quan es fa la determinació analítica, el resultat que donem no és fiable, perquè resulta que hi ha una quantitat de cèl·lules que no s'han pogut medir perquè estan dintre de la xarxa del fibrinogen.
L'emplenat insuficient. El tub de citrat és el tub que obligatòriament té que portar sempre la quantitat exacta de sèrum, de sang. Per això recomanem que sempre sigui el segon tub si punxem en palometa. Per què? Perquè el volum de l'aire que en el circuit de la palometa, com podeu veure aquí, ens provoca un emplenat insuficient. Llavors punxem primer tub, si pot ser un sense anticoagulant, i de segon tub el de citrat. Què passa si no té l'emplenat insuficient? Si no té l'emplenat suficient? Que hi ha una concentració excessiva de citrat en el tub de mostra, hi ha una reducció de la concentració de calci i s'allarga el temps de coagulació. El laboratori rebutjarà la mostra quan? Quan la mostra no pot ser de forma inequívoca vinculada a un pacient, un error d'etiquetatge, i si hi ha dubtes sobre la qualitat de la mostra, com pot ser l'hemòlisis, presència de coaguls, contaminació creuada d'anticoagulants o un emplenat insuficient. El transport de les mostres. El transport de les mostres tenen dos circuits diferents. Per l'analítica urgent, l'enviament es fa pel tub pneumàtic. L'analítica de rutina es fa en transport per salador intern del laboratori. El transport de les gasometries, arterials i venoses, es realitzarà sempre en la bolsa tèrmica prèviament refrigerada al congelador. Penseu que la gasometria té que fer-se el transport sempre en fred. Bioseguretat. Recordeu que tot el material que tenim per extraccions és un material de bioseguretat, però que cal utilitzar-lo correctament, tant a l'hora de punxar, després de l'extracció i a l'hora de l'eliminació. Conclusions. Quina importància tenen els resultats del laboratori? Els resultats del laboratori està entre el 70 i el 85% de totes les decisions clíniques basades en els resultats de les anàlisis del laboratori. La fase preanalítica és la més important, ja que determina un correcte processament de la mostra i la veracitat dels resultats. Quins resultats s'obtenen en una bona preanalítica? Seguretat pel pacient i reducció de costos del procés, temps de treball. En cas de dubtes, si no sabeu, no recordeu tipus de material, no recordeu preparació de pacient o instruccions, teniu com suport intranet. Allà hi trobareu instruccions de professional sanitari i instruccions per pacients. És qüestió d'entrar a intranet, portal documents, trobareu serveis, direccions i unitats territorials, aneu allà, saltareu directament al laboratori clínic territorial i allà podreu trobar impresos d'instruccions pels pacients on se li pot donar perquè sàpiguen quina dieta han de seguir o recomanacions pel personal sanitari per recordar com es realitza aquella extracció i quins tubs són els necessaris. I, de part de tot el laboratori, moltes gràcies per la vostra atenció.